Aquest matí ha nascut a Martorell l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità. La nova entitat està formada per 9 ciutats de la segona corona metropolitana: Terrassa, Martorell, Granollers, Mataró, Mollet del Vallès, Rubí, Sabadell, Vilafranca del Penedès i Vilanova i la Geltrú. Per constituir l'associació, els alcaldes i alcaldesses de totes aquestes poblacions han signat l'anomenada Declaració de Martorell. L'objectiu és que aquests municipis tinguin més veu en la presa de decisions que afecten la regió metropolitana de Barcelona, com són el Pla Territorial Metropolità i el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona. Segons la declaració signada, l'entitat treballarà especialment en l'àmbit territorial i supramunicipal i les qüestions mediambientals. També s'inclouen 9 propostes concretes encapçalades per la reclamació de la convocatòria de la Comissió d'Ordenació Metropolitana i la petició de participar amb l'Àrea Metropolitana de Barcelona dels projectes d'infraestructures de transport, com són el Pla de Rodalies i el Sistema Tarifari. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha qualificat l'esdeveniment com a dia històric. Avui és un dia històric, és un dia molt important pels municipis de la segona corona perquè donem forma a una línia de treball que ja vam iniciar fa uns anys amb una sèrie de reunions, de treballs que es van iniciar amb el Pla Territorial Metropolità i que ara donem forma amb aquesta associació i per tant fem un pas important. Terrassa, per exemple, com una de les grans ciutats del Vallès, té ja de tenir una estratègia enfocada al Vallès, evidentment, així com un diàleg i una cooperació estreta amb Sabadell, Granollers, Mollet o Rubí, però també tenim molts punts en contacte amb Martorell, igual que amb Mataró, en Vilanova o Vilafranca. I això és una gran riquesa i una gran oportunitat que hem de saber aprofitar. A més de les 9 ciutats fundadores, l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità queda oberta a la incorporació de nous integrants, sempre que siguin ciutats de més de 25.000 habitants. I aquesta és una reivindicació fonamental.